Comencem mirant la seqüència de fotografies del satèl·lit Meteosat d'ahir. La predicció de l'oratge per a este dilluns dia 2 de novembre tindrem cels entre nuvolats i coberts, precipitacions generalitzades moderades a fortament i puntualment persistents, amb ruixats localment molt forts i ocasionalment amb tempestat, sobretot a la meitat nord, tendint a remetre de sud a nord a partir del migdia. Les temperatures mínimes en ascens i les màximes amb pocs canvis. Vent de component est moderat amb intervals de fort i ratxes molt fortes en el litoral, girant a partir del migdia component sud fluix a moderat. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 17 i una mínima de 9 graus, Ontinyent màxima de 19, mínima d'11, Gandia màxima de 20, mínima de 15 i València tindrà una màxima de 20 i una mínima de 14 graus.